Hola, què tal? Molt bon divendres. Cap de setmana ja del mes de juny que portarà una mica de tot. Si hem de fer activitats al ras, millor les properes hores i el dissabte que no pas diumenge perquè tornaran a arribar pluges i a més generals i abundants, per si fos poc. De moment, amb aquests núvols que han anat creixent les últimes tardes, deixant ruixats, un temps, per tant, molt primaveral, molt canviant, com aquesta fotografia des de Bolví, a la Cerdanya, una fotografia d'en Jordi Rovira. Preciosa imatge del contrast entre l'Alt Pirineu i la plana cerdana. De fet, les properes hores tindrem algun ruixadet, aquesta tarda de divendres algun xàfec, sempre local, no caurà a tota la comarca i un ambient força agradable. Més o menys la mateixa situació que tindrem el dissabte. Núvols més escassos al matí, migdia i tarda, de cel una mica més tapadot, primer de núvols prims, després de núvols una mica més potents i fins i tot de forma aïllada, de forma irregular, anàrquica, a la seva distribució, hi haurà algun xàfec, algun ruixat, alguna petita tamborinada, això la tarda del dissabte. Tot plegat amb unes temperatures que seguiran sent molt suaus, fins i tot notarem una mica de xafogor a les hores centrals del dia, unes màximes a tocar dels 25 graus, per exemple, el dissabte, cap a Besalú, 23 a Olot, després d'una nit que no serà especialment freda, mínimes entre els 12 i els 14 graus que tindrem a moltes zones properes al Fluvià. El diumenge, canvi de panorama, molts núvols, cel tapat, cobert, de fet, amb precipitacions, amb pluges, que cada cop s'aniran escampant més, seran més importants, i de fet, al migdia i a la tarda del diumenge, pluges abundants, i ja diem, generalitzades a tota la Garrotxa, de fet a gran part de Catalunya. Amb aquests núvols, el diumenge les temperatures baixaran i l'ambient fins i tot serà ben fresquet. A la resta de comarques de Girona, el dissabte un temps tranquil, quan més cap a la costa, alguns núvols al matí, fruit de la humitat, núvols baixos, es desfaran de seguida, i a la tarda aquestes tamborinades sempre locals cap a la Cerdanya, en zones d'Osona o també al Ripollès. Diumenge sí que la pluja serà generalitzada a tota la demarcació. I núvols que creixen i acaben deixant ruixats, com per exemple a Molló, una fotografia d'en Manel Serra, aquesta vaca que mirava els ruixats que s'anaven congriant, s'anaven formant en aquesta zona del Ripollès, i molta aigua que s'ha acumulat als rius i als embassaments, també, com no, al terreny, massa aigua fins i tot, com és el cas de la Vall d'en Bas, una fotografia d'en Josep Soldevila, aigua que de moment anirà a més fins i tot, per tant, més camps inundats en vista les properes hores. Molt bon cap de setmana.